L'endemà, el llec es va alçar de matí i, vestit amb l'hàbit del prior per fer-se passar per ell, se'n va anar al palau, ben encaputxat, perquè no el reconegueren. Quan el majordom va anunciar a sa majestat la seva presència, el rei va preguntar: «Què, preparat? Té les respostes a cru?» «Sí, majestat, quan vostè vulga». «Molt bé, la primera, quan marc jo?» El llec, dissimulant i cobrint-se bé la cara perquè no el veieren, va respondre: «Vostè val 29 monedes de plata». «Xe, això com pot ser? Tampoc?» «Home», va afegir el pas prior, «si a Jesús el van vendre a 30 monedes de plata, no voldrà vostè valdre més que ell, no?» Amb aquesta explicació, el rei va quedar convençut de la primera resposta i va passar a plantejar la segona pregunta: «Què hi ha d'ací a la lluna?» El prior feu com si reflexionara i calculara: 50.324.200 quilòmetres. El rei no el va deixar acabar, perquè li semblava una barbaritat tant la distància així com el fet de saber-la de memòria. «Això no pot ser, com que no?», va preguntar el prior tot convençut. «Són últimes notícies, analitzades d'ahir mateix. Si vostè creu que no són veritat, pot anar a la lluna i comprovar-ho personalment». En aquells temps encara no s'havia anat a la lluna i ningú no sabia veritablement la distància des de la Terra. El rei no va tindre més remei que donar per vàlida la resposta, ja que li faltaven arguments per a demostrar el contrari. «Anem a la tercera. Què crec jo que és veritat i resulta que és mentida?» «Molt fàcil», el llec va treure la caputxa. «Vostè que pensava que parlava el prior i resulta que sóc el llec?» Gràcies a l'astúcia i la intel·ligència del llec, el rei va quedar convençut de les seves respostes i va perdonar el prior.